Atenció, sisplau. Aquest del galliner. Es prega als assistents del simposi que vagin agafant cadira. I les assistentes també. Veig que us ha agradat el berenar, No heu deixat ni les engrunes. Heu de fer el mateix que amb el berenar, heu de fer això mateix amb la documentació. Buscar i endrapar fins que no quedi res. Va donar la vegada, allí a la cadira, si s'assequeu, ha de ser bé. Lo marvà que et veiem. Clar, que després, si voleu, anirem també a fer un petit ressupó i podreu continuar fent la petà. La xavada, mal pensats. Però ara us demanaria, sisplau, que anéssiu donant els vostres llocs. Perquè anem bastant bé, De fet, com heu vist, no hem posat 4 i 5 ponents com l'any passat, perquè allò realment va anar molt bé, però per casualitat. O sigui, l'any passat vam tenir un mal any i va anar tot bé, i tot va bé. Però vaja, anem prou bé. O sigui que us demano, sisplau, i també pel respecte a la persona que ara parlarà, que és en Manel Capdevila, doncs que, sisplau, tanqueu la porta. Tinc un problema, Jordi, és que soc professor universitari però jubilat, llavors. Sí. Nadal o l'any. Et toca l'evitar. Bé, en Manel Capdevila, doncs, que ha treballat tota una sèrie d'indicis i rastres i documents més que indiciosos, molt reveladors sobre l'origen de la teoria moderna dels escacs a Catalunya i concretament a la ciutat de València. Ens parlarà d'una anècdota o d'un fet sorprenent, que és com els inques jugaven escacs amb els seus dominadors hispans, no? I aleshores, a través de... Valencians. Bé, València, Hispània, és com és en llatí? És, no? Espanya és, Hispània. Est. València, Hispània est. Per tant, tot seguit, en Manel Capdevila ens parlarà del genocidi inca i els escacs valencians en una mostra més d'evidència de relació d'Amèrica amb Catalunya. En aquest cas és tot València, vull dir, els representants valencians que tenim per aquí, que no es pensin que els hi vull fer la pilota, però és que és un fet, vull dir, i gràcies a l'Albert per el piticlin aquell que va molt bé. Bueno, jo sempre començo amb això perquè és de l'Orwell, sabeu que va estar aquí, que va fer la guerra en el bàndol perdedor i es deia Eric Blair, i qui escriu el present escriu el passat i qui escriu el passat escriu el futur. O sigui, hem d'intentar escriure'l perquè si no, no podem escriure el futur. Això és obvi, no? I després hi ha una altra cita que és del George Santayana, que el poble que no coneix la seva història es veurà obligat a repetir-la. O sigui, això ho sap tan bé el senyor Aznar, que ha creat la FAES, i estan canviant la història, o sigui, denunciat per un catedràtic de la Universitat de Barcelona, 8 milions d'euros, dice, tenemos gente a sueldo en la Wikipedia, en todas las Wikipedias, porque hay gente que hay que corregir todos los errores que hay, no? I aquests errores ja els podem imaginar quins són, no? Vull dir, no us els començo a enumerar perquè fa fredat, t'has de barallar amb una gent que et treuen l'escut del Capitán Truenot perquè dius que són les 4 barres. Això m'han arribat a treure. I llavors he hagut d'anar a buscar referències bueno, tonteries d'aquestes, o sigui, nao, en castellà, ve de nau, en català ho diu el DRAE, doncs, no, esto es incorrecto, viene del portuguès, no. He hagut d'anar a agafar el DRAE, posar la referència, perquè és que fa fredat, en un any i mig he fet 9.600 articles en català i alguns en la castellana, alguns en l'anglesa,
però en trobo amb aquests. Trobo una bandera a la batalla de l'Invencible, la poso i em surt un anglès, amb un anglès perfecte, dient que jo estoy con estàs en una web independentista i tot el que tu posis aquí no és imparcial. Li poso allà on posava la bandera catalana, que era una senyera amb 4 pals. Sí, la podeu veure. Aneu a l'Armada Invencible i li posat tant a l'anglès, a la catalana i a la castellana. I li poso bandera espanyola. No es pot posar espanyola. També feia treure espanyola perquè és igual que l'anglès, perquè hi ha una anglesa que porta la reina que és igual. I m'haig de barallar amb ell i al final trobo una referència d'una senyora historiadora de la Royal Society que diu que és en Spanish flag. Al final li vaig endinyar i no la va poder treure. Però has de posar referència, si no... Bueno, aquí ho tenim, no? Començo amb això perquè em fa molta gràcia, perquè és la meva troballa per anar a Amèrica i per arribar al Perú, a Potosí, que era tota una muntanya de plata, que la plata fa tan barata per la plata que vam arribar a treure del Potosí, però vam sortir d'aquí i vam haver de passar per aquestes columnes Hèrcules, no? I aquestes columnes Hèrcules és el que ens ha explicat abans en Ramon, molt bé i tal. Una troballa que vaig fer que a totes les monedes d'aquella època hi posen estem a Aragó, València, Saragossa, i només hi ha les dues columnes en la de Barcelona. O sigui que això de que no teníem una relació amb això que és el símbol de les Índies i que aquestes dues columnes, quan li poses aquesta banderola del plus ultra en forma de S, que era el símbol del dòlar, que eren les monedes que tenien els dòlars mexicans, no? Aquí és una imatge molt maca i ara aquí vaig amb l'Albert i li explico. M'he casat amb una noia xinesa i el meu sogre és coronel d'aviació d'una flotilla de microrussos. Va estar 6 anys a Rússia i el coronel que vam posar en òrbita és de la mateixa graduació del meu sogre. Li vaig preguntar a la meva dona per què feu sortir els coets d'una latitud massa alta dintre de Xina. Si mires el mapa, ara aquí no tinc un mapa de Xina i de Rússia, de Kazakhstan, d'on surten els russos, és exactament una latitud molt semblant. Llavors, estan calculats el tamany dels coets, del combustible, de tot el d'allò per el Kazakhstan rus. Llavors, com que els han cedit el disseny rus, l'han venut, els xinos l'han pagat i els han venut als russos, per no canviar el disseny, si mires el disseny de Cape Canaveral o Cape Kennedy, és molt diferent del de Kourou de Guayana i molt més barat el sistema europeu, per això els estem fotut els astres i tot d'allò, perquè és que surt la meitat de preu llançar des de Kourou que no pas des de Cape Canaveral, no? Però el xinès, si has preguntat el motiu, i com que tu ets un enginyer i ho has fet molt bé aquella presentació, t'ho explico. Vull dir que és degut a que van comprar el projecte i el projecte diu para salir d'esta latitud, i s'han hagut de rendinyar i podien haver estalviat peles fent-ho cap avall, però havien de redissenyar tot el sistema, no? Bueno, doncs aquí nosaltres tenim aquesta sortida que jo m'entenc molt, aquí amb en Jordi no hi està massa d'acord, però aviam, hi havia una cosa que portaven els barcos, les caravel·les i les naus, i eren gallines, per tenir el que té la sang de la gallina, i com que n'hi havia neveres, mataven l'animal abans de fer-lo. Això és el manual d'en Cardona, d'un Cardona que era vecino de Sevilla, natural de Venècia. I, bueno, ara no ve tot el temps, us hauria d'explicar tota la història, però era català seguríssim i ho vaig demostrar en una altra conferència. Doncs aquest senyor està sortint, d'on us creieu que surt ara aquí? Això és Sant Lúcar de Barrameda. I aquest va sortir, segur que va sortir de Barcelona, o de Tortosa, o dels Alfaques, o d'algun port català. Però l'últim viatge, o sigui, el viatge a la singladura des de Catalunya fins a l'Estret són 10 dies aproximadament, que era un viatge normal, que poden fer amb els queviures normals, i l'altra singladura catalana de tota la vida, des del 1340, que conquerim, colonitzem les Canàries amb el bisbat de Telde, tenim uns altres 10 dies, pràcticament en rumb sud, des de l'Estret, on hi ha tota una sèrie d'assentaments catalans, però de molts anys, o sigui, tenim tots els mercedaris, que són els que conquereixen Sevilla, la patrona de Cádiz és la Virgen de la Mercè, la patrona de Santa Maria és la Virgen de la Mercè, la de Sant Lúcar de Barrameda és la Virgen de la Mercè, la de Sant Fernando és la Virgen de la Mercè, i la de Huelva és la Verge de la Cinta de Tortosa. L'única que canvia, però tot català, o sigui, tot l'Estret és català. Llavors,
fem allà, parada i fonda. Hi ha una altra parada i fonda que la fa, us ho faig saber, les postes. El creador de les postes és en Bernat Marcús, el de l'església de Marcús del carrer Cardés, que crea les primeres postes al segle XII per tota Europa. El primer sistema postal el crea. No, sí, després d'aquí ens anem cap a Amèrica i arribem amb el barco d'Andrei. Andrei segueix la meva teoria, que és passar per les illes de Cap Verd i arribar a Amèrica. I quan arriba a Amèrica, aquí és on volem anar, que això és el Perú. Al Perú, tots els símbols, he agafat una dotzena de mapes del Guillot, i tot el que és Perú hi ha símbols catalans. Per tant, el que els inques juguessin els escacs amb el sistema valencià, aviam si això és català, això és català, Quito, una bandera pintada de les que expliquen en Guillot, però tot és català, o sigui, tot el que trobareu aquí, tot aquest tros d'aquí, tot això és català. I com és que no hi havia cap català, tots eren extremeños, llavors arribem, quan aquí arriba fins a Valdívia, a la conquista de Xile, que les banderes catalanes estan tatxades, però hi eren. Banderes catalanes, i aquí és la conquista de l'Imperi Inca, el Pizarro i el Almagro, a quina època creen quina ciutat. La ciutat de Panamà, el 19, el 40, el 38, el 34, Trujillo, Guayaquil. Tot això és creat per catalans. Vull dir una cosa, i si en volem una prova, el senyor Almagro, en les guerres de conquista de l'Imperi Inca, mireu la seva tenda de campanya i té les quatre barres. Això està tret d'un llibre castellà, que no s'ha d'entendre que això és un escut català. Llavors, en voleu un altre, el senyor Pizarro. A la Real Armería de Madrid hi ha l'espasa d'en Pizarro. L'espasa d'en Pizarro pone Mateo i és Mateo Duarte, espadero que vivia en València en 1543. No se n'estan de dir que era. He trobat una altra cosa, no us la puc referenciar aquí, però us posaré una altra referència, que quan envia Ferran VII a Califòrnia, a les prisiones de Califòrnia, a arreglar tot allò, envia al Neves i li envia una carta a Ferran VII i dice: las espadas de Toledo, hi ha un document que és que dice, se quiebran en combate porque son demasiado templadas. Dice, mande vuesa merced espadas alemanas de Barcelona o de Valencia. ¡Toma! Sí, aquellas famosas espadas de Toledo, que son las mejores del mundo, ¿no? Pues se quiebran en combate para cortar papel, para afeitar, venir muy bien, pero para luchar en combate se quiebran. Llavors, clar, a Amèrica, tots aquests monedes es fan en cavalls. I aquests cavalls, tinc un amic, que és el Miquel Llauró, que és el que busca totes aquestes coses, i troba com es portaven els cavalls en barco. Doncs els catalans, l'any 1425, a la sortida de la conquesta d'Alfons el Magnànim per conquerir Nàpols, 120 faixes para servir a dichos caballos, o sigui, fa unes habitacions a dintre de les galeres per portar 120 cavalls a cada galera. A veure qui té nassos de fer això a l'any 1425. Només perquè ho sapigueu. Llavors, esclar, he buscat coses d'aquestes, el arma le ha hecho higa. La coixa d'un peu i l'altre li fa figa. Doncs, això és diccionari criollo. I en aquest diccionari criollo potser tenien aquest diccionari perquè aquests senyors han agafat tot, quan han conquerit New Mexico, Texas i tot això, els americans agafen tots els arxius del virregnat espanyol de l'època, no? I diu, enormous loss of weapons is further indicated in the fact that hundreds of thousands of firearms were exported to Mexico and Cuba by just makers at Ripoll. Jo pensava que a Ripoll haurien fet 10.000, 50.000, cents de mils, tenen els registres de cents de mils d'armes fetes per als fabricants d'armes de Ripoll. O sigui que si li diuen que l'arma le hace higa, em sembla que hi ha un motiu. Aquestes no devien fer tanta higa, però... Llavors, aquí és que, mentre estava allà i estava parlant d'això, m'he trobat el nano aquell de Guatemala que va fer allò de noia i noia. I m'ha fet molta gràcia perquè ja la meva dona, quan ha vist els sud-americans, diu, és que parlen de xinos. Doncs mira, hi ha un xino que li dicen Chino Valencia. I el Chino Valencia, el noia i noia, diu, es que el año pasado no te pude contar que el sitio donde están los que dicen noia y noia se llama Santa Catarina. Y me ha dicho mi mujer que eso es catalán también, o sigui que cada any ens en dirà una de nova perquè
hi ha moltes coses que són catalanes però no ho saben fins que no dominen el català, o sigui, l'any que ve encara ens diran una cosa nova. I el Monardes, això va per la Dolors, el Monardes, em ve el Miquel d'allò i diu, escolta, tu tens el llibre del Monardes? Quan explica la hierba escorsonera, això no et sona molt a català? Diu, home, total, escursor. Doncs el Monardes explica que en América se ha encontrado la hierba escorsonera, que solo la saben encontrar los catalanes, porque los catalanes empezaron a encontrarla en el Pirineo de un judío que las había encontrado, que iba a contar las picadas de los escorzones. I aquesta hierba escorsonera fa que una picada d'escursor no sigui mortal. I van buscar catalans que les busquessin a Amèrica i portaven a Sevilla les hierbas de la nueva patria, de la Nueva América, encontrada por catalanes. O sigui que això és una prova que hi havia catalans que sabien trobar la hierba escorsonera. I ara anem als escacs de mor de Don Francisc Castellví i Narcís Vinyoles. O sigui, els escacs els porten els moros a través del sud d'Espanya, des de la Índia, però juguen amb un sistema bastant avorrit, no? I el joc nou, introduint la reina, introduint el rock, l'enrocar, tot això es gesta a València. I han trobat un investigador que es diu Garzón, que no és el jutge, ha trobat aquesta obra que es diu de mossèn Francisc Castellví, Narcís Vinyoles i mossèn Fonellal, que és en vers i descriu les regles dels escacs moderns. Aquest no es queda aquí, sinó que diu que l'obra més important és d'un tal Francesc Vicent, que es diu Llibres de jocs partits dels escacs. València, 1995. Aquest llibre s'ha dibolit, no existeix. I ara us en faré 5 cèntims perquè d'aquest senyor hi ha molta informació. La informació ve per una paraula anglesa que es diu jeopardy. Per tant, us ho torni a repetir, però el jeopardy he trobat en els filòlegs anglesos que diuen que ve de joc partit. Joc partit eren uns poemes que es feien als trobadors medievals que intentaven lligar-se a una senyora i anaven fent un partiment i anaven canviant, però la dona triava en aquell que era més enginyós, no en la rima del que sonava més bé, sinó en el que les coses que deia eren més enginyoses. Això era el segle XII, el segle XIII, arribem al segle XIV, al segle XV. Quin és l'enginy més gran? Els jocs d'escacs. Els jocs d'escacs es tornen cortesans i fan els jocs partits, en comptes de fer-los en poemes, els fan amb escacs. I aquest Francesc Vicent, ara vaig amb el meu amic Lluís Maria Bandado, que m'ho va dir ell, el Francesc Vicent, jo sé que és professor de la Lucrecia Borja. Lucrecia Borja és la que encarrega tots els poemes d'Orlando, de Luis Ariosto, d'Orlando Enamorado, Todo Tinglado, i ja se'n va, és jueu, té alguna relació amb això, per això ha posat la seva obra, i se'n va a Itàlia amb Lucrecia Borja. Llavors sembla ser que agafa la identitat de Pedro Damiano. Un altre jueu li copia tot el llibre, se'n va a Salamanca i copia el Vicent. Hi ha partides registrades del que substitueix el Lucena, que es diu Ruy López, que és el que mana en aquest tema dels incas de Perú, que és les normes de Ruy López, és les normes castellanes, que són antivalencianes, no accepten l'enroc, no accepten les noves regles del joc dels escacs. Llavors, passem a Lucena. Aquesta és Luis Ramírez de Lucena, repetición de obras de la FD, Salamanca, 1495. El libro más viejo que hay de ajedrez. Però el més viejo és l'altre que l'han cremat. I llavors, diu, la evasión del converso Calisto inspiró a Fernando de Roxa su tragicomedia de Calisto y Melibea. Davant dels jocs de partits que diu que n'hi ha en Vicent en té 100. Doncs aquest diu 150. Si veiem a la Celestina sempre nueva y aumentada, con más, li anaven més en capítols perquè la gent era el màrqueting de l'època, no? Doncs aquí aquest n'hi posa 50 més. I tot ha anat a missa i tot és de Luis Ramírez de Lucena. Pero como que hay un capítulo que explica una historia, y que esa historia es la historia de la Celestina. Por lo tanto, el Calisto converso inspiró a Fernando de Roxa su tragicomedia de Calisto y Melibea. Com que sabem, per lo que ens ha dit en Jordi, que la Celestina és valenciana, no van copiar a l'autor de la Celestina, el Luis Ramírez de Lucena, sinó el Francesc Vicent. Aquesta és una teoria meva, em costarà demostrar-la, no tenim el llibre, però la Celestina, si aquests diuen, després d'estudiar-ho a fons, diuen que el Fernando Rojas va copiar en el Ramírez de Lucena, com que el Ramírez de Lucena havia copiat l'obra del Vicent, l'autor, que podria ser el mateix, el millor, l'autor valencià, es va inspirar en aquesta part que hi ha al principi dels jocs de partit, que és la vida
Calisto i de la Celestina. Ve aquest el Pedro Damiano, que segons aquest que l'ha estudiat molt és un tio que es diu Garzón, o sigui que mereix una certa... El llibre para giocare la lingua espanyola i italiana. Llavors, dic, bueno, me'l fullejo una miqueta. Tot és italià, menys paraules com cavall, roc. O sigui que per aquest senyor la llengua espanyola és la llengua catalana. O sigui, coses que es pot certificar que en els que es deien espanyols eren els catalans. Vale? Ruy López de Segura, aquest és el que marca el Cardenales, todo en el Cardenales, y marca la invención liberal del Reino de Jerez, que es por la que se regían los castellanos que había en América. Atahualpa, guerra civil. Els fills de guanya Capac, Huáscar i Atahualpa fan una guerra civil, guanya l'Atahualpa, però en aquell moment arriben els Pizarro, se'ls carreguen, o els tenen presoners, i jugaven a escac quan estaven a presó. Llavors, l'Atahualpa, aquest historiador, que és el Ricardo Palma, del Perú, diu, Atahualpa, si no hubiera salido a jugar a la Jerez, había salvado su vida. Perquè es fa amic del Hernando de Soto, que curiosament és el que descobreix Florida. M'agradaria saber que les 4 barres de l'escut, si són d'aquelles 4 barres que hi ha allà, i li insinua una moguda en la partida que li fa guanyar en Riquelme, que és un home important, que en el moment que li fan el judici a l'Atahualpa, el Riquelme estaven 12 contra 12 i el Riquelme el condemna a mort, i per això empalen a l'Atahualpa. O sigui, l'Atahualpa, si no hagués sabut escacs, els inques jugaven als escacs amb les hordes valencianes. Entre 1519, l'Inca Manco va fer una broca a l'estil valencià saltant en Gómez Pérez dient «Están de coneixent Roque Villano!» I aquí se juega como se juega en Castilla, habla en cristiano, és allò que ens diuen els castellans i tot el dia, doncs li diuen a un pobre inca, perquè jugava amb el sistema valencià. Pedro de Alcántara, que és un capellà, diu que hi ha un joc entre el capità el rei. Bueno, és que de tot això tinc lloc una matança, o sigui, per ser un fulero i jugar en el sistema valencià es van barallar i es van pelar uns als altres, no? Pedro de Alcántara, hi ha una partida entre un capità i el rei Saidi, i aquest intenta fer una roca a la valenciana i aquell li diu aquí se juega con las reglas de Ruy López, iniciant una baralla que no sé si van mort o no. Els valencians eren amics dels inques, fins al punt d'ensenyar-los a jugar als escacs. No en devien matar tants, no? Jo això sempre m'abarallo. He tingut un soci anglès, anglosaxó, durant 30 anys als Estats Units. Jo he viatjat tota la costa oest dels Estats Units, ulls blaus, rossos, com arribes al Rio Gran, pam, xupo, i comencen a veure indis. I jo suposo que em matarien, no? Però potser no tants. Perquè o sigui, el que segur és que el genocidi l'han fet els altres, perquè ho van fer-ho a partir de 1850 amb armes automàtiques, quan nosaltres ho fèiem el 1540 amb armes que trigaven mitja hora per carregar un arcabús. I mentre un conquistador espanyol o hispanyol, com diu Enric Guillot, carregava un arcabús, li fotien 50 bleses i se l'havien carregat. No es podia portar aquella armadura tant d'allò en clima tropical, no? Bueno, aquest és el tema. O sigui, penso que hi va haver genocidi, però no tant, i que en el moment que estem a la conquesta de l'imperi Inca, si els inques jugaven amb el sistema valencià és que tenien amics valencians que els ensenyaven a jugar amb el seu sistema. I els que hi haguessin allà, si és que hi havia castellans, que en Jordi ho dubta, però n'hi havia algun que jugava amb les altres normes i que se barallaven. O sigui, això és una prova més de que hi havia valencians a l'imperi Inca. El que pasa es que quan aquí ens diuen jugamos con las normas de Ruy Pérez o de Ruy Domínguez, vés a saber si no et deien d'en Joan Castells, que també no ho sabem que existien perquè han fet desaparèixer les normes d'en Joan Ribugent o d'en Joan Castellví, i clar, i fa la sensació que hi haguessin catalans i castellans, i potser eren les normes de València amb les d'Aragó, o de València amb les de Sicília, o les de Catalunya amb les de Mallorca, no ho sabem, però jo dubto que els castellans en aquella època agafessin naus dirigits i que organitzessin expedicions, i perquè gairebé no hi havia una ciència naval tan evolucionada, no? Però podria ser, està clar, però tal com hem anat veient les coses costa una mica de creure.